Hi ha de més elaborades com els galets farcits amb salsa al forn, però tampoc no falten les de tota la vida, el pinxo de truita de patates o les tradicionals croquetes. Aquestes són només tres de les gairebé 50 propostes gastronòmiques que han ofert aquest dissabte als restauradors de la ciutat en el marc del Corretapa de Carnaval. Molts colomencs i colomenques han omplert bars i restaurants per tastar una tapa i una cervesa o un got de vi a 2 €. A més de gaudir dels plats, també poden guanyar sopars o lots de productes omplint les butlletes que es troben als restaurants participants. Aquesta edició del Corretapa és ben especial, no només perquè coincideix amb el Carnaval, sinó perquè l'entitat colomenca Inhert, que promou accions per visibilitzar la malaltia de la fibromialgia, ven polseres solidàries als establiments adherits amb l'objectiu de recaptar diners que aniran a parar a projectes contra la fam a l'Àfrica d'Intermón Oxfam. El Corretapa està organitzat per l'Ajuntament de Santa Coloma amb el suport de les entitats de comerciants. La iniciativa continuarà aquest diumenge de 12 a 3 del migdia, així que ja ho sabeu, encara sou a temps de llepar-vos els dits menjant unes bones tapes.